Vam mesurar també altres compostos i aquests altres compostos estaven dintre d'uns valors que sincerament normals, que no sobrepassaven criteris de qualitat a nivell internacional, com eren els clorats, altres compostos que poden ser tòxics i que no estaven. Però sí que hi ha puntualment en diferents zones, diferents àrees urbanes, depenent de l'activitat emissora que tenen la més propera, aquests sí que tenen problemes, perquè tenen problemes d'episodis de compostos que a més són carcinògens. El benzè a Constantí i l'ultrasbutadiè al Morell, per a fora i pus del fi. Hi ha elements molt puntuals que poden passar dies concrets, com poden ser els sorolls, és a dir, el no poder dormir un estiu perfectament amb les finestres obertes perquè la remor que se sent si t'entra dintre casa, l'altre les pudors, tot això, a mi m'ha passat, si està dormint i de la pudor no poder despertar-te de mala llet per dir, és que què és aquesta pudor que està entrant dintre casa meva i que no vull. Això són fets molt puntuals, no? Que per sort no els tenim dia a dia. El que sí que hem vist és que no aquests fets tan puntuals i que potser són els que provoquen més rebombori i ens queixem més, són a la llarga els que ens afecten més, perquè a la llarga, el dia a dia d'aquesta activitat, es demostra que emet certs contaminants, que alguns d'ells no estan controlats i els estem respirant les 24 hores del dia que vivim aquí. Et diré que després dels resultats del primer estudi, que van tindre van ser molt mediàtics a nivell de mitjans de comunicació per la gravetat dels resultats i com això afectava, sobretot amb uns compostos cancerígens, el següent estudi ja només es va comprometre un ajuntament. La classe política no vol posar més nivells de control, la qualitat de l'aire no interessa a ningú, la qualitat de l'aire depèn de la contaminació dels cotxes, perquè d'aquesta manera l'únic culpable que hi ha és el ciutadà perquè utilitza el cotxe, i aquest és l'esquema primari que hi ha en el país. Per molt que ho pensem, és a dir, no hem anat a demanar que es tanquin aquestes empreses, sinó que el que hem anat a demanar per aquest fet mateix, de que sabem que directe o indirectament la major part de la gent del Camp de Tarragona hi viu d'aquestes empreses, doncs el que hem demanat és, és a dir, les tenim, les assumim, aquest és el model econòmic, doncs el que sí que volem és conviure. Jo desitjaria que aquest tipus d'indústria no hagués estat aquí. Això era un camp preciós, probablement la zona de cultiu més bona que té la zona de Tarragona. Això no tornarà a ser. Convivim conreu i indústria, però això és una zona industrial. Per tant, el futur només el veig industrial, aquesta zona, que té convivència, no? Però el millor que ens pot passar és que tot això tampoc desaparegui directament, perquè pot ser terrible. Els exemples que tenim mundials, quan desapareix un tipus de complex industrial d'aquest tipus, és que et deixen tots els residus aquí i marxen. Tenim registres, no?, d'altres plantes similars d'aquest tipus en altres llocs que han reduït les emissions un 70-80%. No? Per tant, és una qüestió purament tecnològica i de posar els diners per poder-ho fer.